Ara us faré una demostració de com funcionen els vàters japonesos. Aquest és el vàter del nostre hotel, que és bastant cutre comparat amb els que hem vist a estacions de tren i altres llocs. Us ensenyaré com funciona. Cada vàter té uns quants botonets. Veieu com aquests? Hi ha el botó de començar i els botons per netejar. Com podeu veure, el segon botonet és el de netejar-te el cul quan has fet les teves necessitats. Que tu l'apretaries i amb aquests botonets d'aquí triaries si vols més intensitat o menys intensitat. Amb això el pares. Llavors tindríem el segon botó, que és per si necessites que netegi més a fons. Igualment l'apretaries i amb aquests botonets triaries la intensitat. I finalment tindríem aquest, l'últim, que és especial per noies, que neteja tant a davant com a darrere. Igualment amb la seva intensitat. Això només és una petita mostra dels vàters d'aquí, perquè pots trobar-te fins i tot amb botons amb musiquetes perquè no et sentin, no hi hagi cap fressa que no fa servir. És una passada, de veritat. En fi, seguirem fent reportatges.